Esteu preparats? Sí? Doncs anem a començar. Però, un moment, abans de començar, se'n recordeu del meu nom? Exacte, em diuen Eli i estic ací per a ensenyar-vos alguns contes que viuen a la biblioteca. Mireu, ací tenim Libros en la selva. És una caixa que si la obrim, en el seu interior podem trobar diferents contes d'animals de la selva, com per exemple la girafa, el rinoceront, o per ací tinc fora el lleó, o el cocodril, la serp, la zebra. Hi ha diferents animals de la selva. També tenim altres contes, com este. Este és molt especial perquè si l'obrim es diu La selva tropical. Si l'obrim, què és el que tenim? Doncs mireu, és un escenari, és un llibre joc, un llibre per a poder jugar en ell. Doncs el movem per ací i l'anem a deixar per ací darrere per a que pugueu veure-lo. Avui vaig a contar un conte molt especial. És aquest d'ací, es diu Salvatge, però no vaig a contar-lo en el llibre, no. El vaig a contar amb el Kami-Sibai. Se'n recordeu del Kami-Sibai? Segur que sí, perquè vos hem contat molts contes en el Kami-Sibai. Doncs mireu, per al que no se'n recorde, el Kami-Sibai el varen crear els japonesos. És un invent japonès dels iaios dels avantpassats japonesos. I ells ho van crear en un moment que no n'hi havia cotxes, no n'hi havia camions, no n'hi havia els mitjans de transport que tenim avui. Això les tenien bicicletes. I a la bicicleta i el Kami-Sibai anaven per les diferents poblacions a contar contes als xiquets. I què és el que feien? Doncs quan arribaven, baixaven de la seva bicicleta, obrien el seu teatret, perquè el Kami-Sibai vol dir teatret de paper o drama de paper. Doncs mireu, l'obrien i com cridaven els xiquets? Doncs mireu, ells tocaven una carraca. Jo he triat una campana. I així tots els xiquets arribaven, se ficaven al voltant i coneixien la història. Vosaltres voleu conèixer-la? Sí? Doncs anem a conèixer-la. Si esteu preparats, anem a conèixer el conte de Salvatge. Obrim per ací el teatret i tenim així el conte. I diu així: ningú sabia com havia arribat aquella xiqueta a la selva, però la varen rebre i la varen tractar com si fora una més. Allí va anar cresquent i els diferents animals de la selva li ensenyaven diferents coses. Pardal li va ensenyar a parlar. Mireu, vegeu a Pardal, vegeu als altres pardals com miren i observen com ella aprèn. Molt bé. Os li va ensenyar a menjar, així que se la duia al riu a què? A pescar peixos, a caçar peixos per a després menjar-se-los. I la rabosa li ensenyava a jugar en companyia de la seva manada, de la seva família. Jugaven i passaven unes estonetes molt agradables, ho passaven superbé. A ella li agradava moltíssim estar en la selva. Ella allí era molt feliç i estava molt tranquil·la. Mireu que tranquil·leta està. Ahí en companyia de l'esquirol, del cérvol o del conill. Un dia varen arribar a la selva uns animals que ella no havia vist mai. Ella es va notar i es va veure molt estranys. I ells també la van trobar a ella una mica estranya. Què van fer? Doncs se van dur a la xiqueta a la civilització. I allí van començar a ensenyar-li diferents coses. Volien ensenyar-li a parlar, però ella no els entenia. No sabien parlar, aquests animals. Tampoc sabien menjar. Ella no entenia per què no utilitzaven les mans com ella. Utilitzaven unes coses molt estranyes per a poder menjar. Tampoc sabien jugar. A més, no volien jugar amb ella. Així que a ella no li agradava estar allí. Estava molt trista i tirava molt a faltar
als seus amics de la selva. Mireu. Així que un dia, farta com estava, va prendre una decisió. I sabeu què va decidir? Tornar a la selva. Així que es va pujar damunt del gos i se'n va anar. Mireu, tots recordaven el dia que se'n va anar, però ningú va fer res per a que no se n'anara. I sabeu per què? Perquè no se pot domar algo tan feliçment salvatge. I conte contat, este conte s'ha acabat. Un aplaudiment per al conte. Molt bé, doncs tanquem el Camis i Ball i mireu, si voleu tornar a sentir el conte, podeu tornar a veure este vídeo. Però abans vaig a donar-vos un joc, vaig a dir-vos com fer un joc junts, en família. Com ara estem en casa, podem fer una cosa. Jo us recomano que busqueu per casa un pot. Jo he trobat este, però podeu trobar qualsevol, podeu agarrar qualsevol. Jo no l'he decorat, però podeu decorar-lo, podeu pintar-lo, ficar-li gomets, pegatinetes, fer-lo més divertit. I què fareu? Doncs aneu a reunir tota la família i el que aneu a fer és apuntar en un full, aneu a apuntar en un trosset de fulla, aneu a apuntar coses que vos agraden fer. Què és el que més t'agrada fer? Ho apuntes ahí. Però coses que se puguen fer en casa i que puguem fer en companyia de la nostra família. Aleshores, per exemple, t'agrada ballar? Doncs fiques ballar. T'agrada cantar? Doncs fiques cantar. I què farem amb este paperet? Cada membre de la família té que fer el seu. El doblegarem i el ficarem dins del pot. Quan tots tinguem un paperet dins del pot, el que farem és manejar-lo i un moment que tingueu tots junts que decideu, obrireu el pot, agarrareu un paperet i allò que isca teniu que fer-lo junts. És una activitat molt divertida i vos la recomano. Així que ahí teniu aquesta idea. Una altra cosa que podeu fer és, no sé si se'n recordareu, que nosaltres quan anem a les escoles o veniu a la biblioteca, sempre vos donem una publicació, un quadernet, un diari. Ahí apareixen els contes que vos anem contant. Doncs busqueu per casa. Jo vaig a buscar per ací, a veure, mira, ací he trobat algú. Mireu, he trobat estos dos. Doncs així tenim el Coneix la teua biblioteca o la maleta. Doncs són activitats que fem amb vosaltres d'animació. Si l'obriu, si la trobeu, l'obrireu i així tenim els llibres que anem contant, així apareix Vic, que tots el coneguem, i tenim diferents activitats per a fer. És molt divertit, recordeu-se, i si no l'heu fet, podeu fer-lo ara, o podeu ensenyar-se-lo als vostres membres de la família, a la família. Vos recomano que feu també aquesta activitat. I res, no teniu que oblidar mai, mai, mai una cosa, que els llibres són els vostres millors amics. Adeu!